Cavallers romans a la casalla. Dedicat a la bona taula. Un licor de molta talla va néixer a Andalusia, l'anomenaren Casalla. I si el cas el vens un dia amb fruïció podràs tastar-la. Fruïció, 12. Pots traduir. Solen beure-la en copetes, bons no. En gotets l'aigua de cels, també per a fer coquetes. I és més dolça que la mel si amb mistela la barreja. I aquí se la fa el capet. Al poliol o camamir-la, a ser que és buen nuvolet. En el refresquet de llima i ves a saber en què. En festes ben senyalades solen per llargues fileres damunt la barra apretades. Mostrant-se ben salameres davant de les fresques canyes. A la colla guirigall sempre que es fan les casalles les beneixen cantant. Al ritme de les salvaes amb la dolça i naita mal. Però fou al musical amb els músics de la banda on el cant tradicional, que és per primera vegada per xuclar interpretar. Després de la cercavila de la banda Dia del Crist, les casalles formen vila. Va entrar entre set Jacint i la va sonar aixina. En València està el Mestalla i Sant Pere està en el cel. I Sant Pere està en el cel. I al musical hi ha una barra amb gotes d'aigua de cels I copetes de Casalla. Després tata i es queixava: no podem anar enlloc amb només una versada. I Jacint a poc versets feia la Casalla. És que no canta relleu. I ara en té ja més de 10. Que en la colla bé aprofiten músics i tot el que veu. Copetes en l'aire criden l'últim terç tota una veu. Cuando un cuano alça la copa, el retorn. Jo crec que algo de Casalla deu de dur perquè s'enrotlla. Ves que una jove persiana esgotant a qui l'escolta. Sempre un altre amics. I de seguida contesten hacia demà de matí. Avui s'està plovent i em pense que no anirem a collir. Mai allà molt s'enfadava, ja saps veritat. Quan mon iaio a Casalla feia olor quan arribava. Mon iaio deia a ma iaia que l'alcohol per dins curava. Si tens una nit al l'any, això també és veritat. I el dia abans sopar de quintes se diré que les Casalles et provoquen afonies, foten-te la veu quan cantes. Ella caia eixa bella expressió tan popular com certera de fer firme acusació, que tens la veu casallera quan s'escata i eixa cos. I ara què ve? No sé, ho sabràs. És la setmana de Reis. Ja ho sabeu, un desgavell, no Casalla no en fan prou. Agradar jovents i vells, alcaldes i regidors. I és que el taule ja et provoca amb l'aroma que desprèn i al tirar-se-la a la boca.
Comprens perquè tanta gent la casalla torna loca. El romanset s'ha acabat. Que Déu guardi a la casalla i que quede ben sentat. Que al caser ningú es baralla perquè